Jo us vull parlar una mica d'intel·ligència artificial, de suma d'intel·ligències a l'empresa. No? No m'agrada, diguem-ne, aquestes expressions de que la intel·ligència artificial ho canviarà tot. No ho sé, però que tindrà un altíssim impacte. Igual que ens va passar amb internet. Ens hem passat molts anys pensant en l'impacte d'internet i vam escriure molt sobre tot això. I, bueno, l'impacte ha estat molt gran, però finalment, diguem-ne, moltes empreses s'han reconfigurat, moltes persones han reconfigurat les seves capacitats professionals, però en el fons, diguem-ne, jo crec que de vegades dramatitzem massa. Moltes vegades tinc la sensació de que hi ha al darrere de tot això un cert tecnopapanatisme. Llavors no vull parlar gaire perquè la intervenció del Ramon López ha estat per mi tan extraordinària i ell sap, diguem-ne, molt més que jo, que no vull insistir més en això. Curiosament, crec que la intel·ligència artificial arribarà a moltes empreses sense ser conscients de que estan utilitzant la intel·ligència artificial o simplement amb un altre nom. Jo treballo molt amb empreses de fora i d'aquí, i en les empreses d'aquí us haig de dir que amb raríssimes excepcions, no fan res amb intel·ligència artificial. Però no és que no ho vulguin fer. No, tampoc trobo gent que diguin escolta, això és una moda. No, tothom n'és conscient que tot això tindrà impacte i que tot això, diguem-ne, cal estar atents. Simplement, diguem-ne, moltes vegades la intel·ligència artificial, quan la utilitzem sota un altre nom, el nom d'un programa, no som conscients de tot això. La majoria d'empreses no fan servir encara per qüestions molt importants la intel·ligència artificial. Però tota la gent que treballa per ells, quan pugen al cotxe, agafen el Waze o agafen el Google Maps, que no és res més, diguem-ne, que un joc de dades i algoritmes que et permet dir a l'hora que arribaràs. Per tant, moltes vegades això arribarà, ho utilitzarem i, diguem-ne, clarament, augmentarem les nostres capacitats. Per mi l'element, diguem-ne, l'element central és aquesta lògica, no?, que fa que la intel·ligència artificial doncs ens provocarà un cert efecte multiplicador. Un efecte, diguem-ne, sobretot multiplicador en les coses bàsiques que aquest tipus de tecnologies ens permeten, que és predir i prescriure, entre altres coses. Però aquestes seran molt, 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 molt importants. Hi ha una cosa, per això, que no cal oblidar. Igual que també va passar en el món d'internet. Tot això tindrà un impacte alt, però les empreses han de tenir un producte o un servei diferencial. Sense això, no cal que li enxufis tota la intel·ligència artificial del món. Això és bàsic. No és, diguem-ne, intel·ligència artificial per un tubo i després, bueno, a veure què venem. No. És, diguem-ne, com tu satisfàs. És molt antic. És vendre, produir i cobrar. És com tu satisfàs les necessitats de determinats clients i aleshores utilitzes eines que el que facin és empoderar-te. Bueno, i aquí, doncs, lògicament, hi haurà una dinàmica important, molt important, de suma d'intel·ligències. Molt probablement, doncs, utilitzarem un volum de dades que no hem utilitzat mai i aquest big data el delegarem amb determinats programes, determinades màquines, però la suma d'això, d'aquest big data, amb les small data, serà el que farà productes únics i singulars. Escolta, la intel·ligència artificial ens donarà productes iguals a tothom. La gràcia està precisament on com tu ets capaç, a mesura que aquestes tecnologies es van desplegant, i ha estat molt bé la intervenció de la Núria i la intervenció del Pep ara, que es veu una mica, diguem-ne, com tot això s'anirà desplegant, i a mesura que tot això es va desplegant, home, una mica es va democratitzant, es va baratint i es va democratitzant. La gràcia és com es genera, diguem-ne, una proposta singular, una proposta diferencial, en base a aquest tipus d'eines, quan arribin més o menys a tothom. A Catalunya hi ha gent que porta anys treballant amb això. Jo sempre penso en dos pioners, un que és el Ramon Trias i l'altre és la Regina Llop. La Regina la tenim aquí i després ens explicarà ella. Pot explicar infinitament molt més que jo casos d'intel·ligència artificial vinculats a les empreses perquè ells l'han fet. Però poso un cas, diguem-ne, del Ramon Trias, que fa 30 anys tots dos, per separat, van muntar a Catalunya empreses que ja treballaven amb la intel·ligència artificial, fa 30 anys. I el Ramon, en aquest cas, després la Regina explicarà casos molt, molt interessants, que després el Ramon va desenvolupar, diguem-ne, bàsicament en l'àmbit del bancari, diguem-ne, una solució d'intel·ligència artificial
que el que permetia bàsicament és que quan els bancs tardaven setmanes, diguem-ne, per saber si et podien donar o no donar un crèdit, doncs, bueno, tot, diguem-ne, a l'anàlisi de risc el reduïa a unes hores. Aquest canvi sí que és un canvi disruptiu i jo crec que en els propers anys bàsicament en veurem. Abans el Pep citava unes quantes empreses d'aquí i efectivament hi ha moltes empreses, diguem-ne, d'una certa dimensió, d'unes certes capacitats, que estan començant a utilitzar aquestes solucions. Suez, per exemple, utilitza per detectar fugues d'aigua. O, per exemple, altres empreses, per no citar només grans empreses, sinó empreses més d'una tipologia industrial del país, com Girbau, a Vic, doncs, bueno, aquesta gent que fa màquines de rentar industrials. Amb el que comencen a pensar que si són capaços de generar una mena de gran banc de dades sobre taques a la roba, això els permetrà treballar amb molta més capacitat els autoprogrames que les rentadores podran tenir. I d'exemples d'aquest n'hi ha moltíssims i després, diguem-ne, després estic convençut, diguem-ne, que sortiran en el cas de la Regina molts més exemples. Fa un temps la Generalitat, la Direcció General d'Indústria, em va encarregar un llibre sobre la intel·ligència artificial, l'impacte de la intel·ligència artificial a les empreses. I jo vaig pensar, home, no ho pots fer, Xavier, perquè tu no en saps d'intel·ligència artificial. Tota la vida porto entre tecnòlegs, però jo no tinc una formació tecnològica. Però després vaig pensar una cosa. Després vaig pensar que hi hauria molta gent, molts empresaris, molts directius, que no tenien aquesta formació tecnològica i que necessitarien clarament saber com aplicar la intel·ligència artificial a les seves empreses. Perquè no hi ha una cosa que no té dubte, igual que va passar amb internet. Això no és no option. Aquestes coses, diguem-ne, tu acabes, diguem-ne, les acabes necessitant per competir. I, per tant, en aquesta lògica, doncs, vaig pensar que aquest viatge que podia fer per intentar entendre alguna cosa i aplicar-lo, doncs, potser podria ser útil a algunes empreses. I això és el que espero que surti en els propers mesos. I, aleshores, en aquesta lògica de com ajudar, diguem-ne, empreses, insisteixo, que senten molts castells de foc sobre intel·ligència artificial, però que no saben exactament com posar-s'hi, de quina manera hi podien posar. Aquí cal dir que una mica entre tots inflem el gos. Ja ho ha dit el Ramon. Quan apareix una tecnologia nova, les expectatives són altíssimes. Altíssimes. I en part la gent que en sap molt i gent, diguem-ne, que són, diguem-ne, és que participen bàsicament d'inflar, diguem-ne, d'aquestes coses, de tots els hypes del món. La intel·ligència artificial ha passat això. Quan mires la disponibilitat real, home, ja veus que no és tan alta. Quan mires la capacitat d'absorció de les empreses, home, ja veus que de la majoria és bastant baixa. I quan mires la capacitat d'absorció de molts mercats, home, veus que encara molts no s'hi han posat. Aleshores, em vaig pensar, ostres, de quina forma podíem ajudar les empreses a tirar endavant algun tipus d'eina que els ajudés amb això. I vaig definir com una eina de 9 passos. El primer pas una mica era, bueno, si haguessis estat avui en aquest congrés ja no els caldria, perquè el primer pas és intentar entendre una mica no la intel·ligència artificial des d'una perspectiva, doncs escolta, del que hi ha al darrere i de quines són, diguem-ne, coses, intervencions com les que heu fet, sinó intentar entendre l'impacte d'això. Hi ha molta gent que no gestionarà la intel·ligència artificial, diguem-ne, sabent dissenyar algoritmes. Home, però el que sí que entendrà és l'impacte i el que entendrà, diguem-ne, és la forma com tot això pot afectar en el seu negoci. El primer pas, per tant, és, home, una mica necessites, diguem-ne, entrar, diguem-ne, en quines són els tipus d'eines, en què significa això. De fet, el llibre aquest intenta explicar per gent que no som tecnòlegs l'impacte que tindrà tot això. El segon pas, no pensis en tu, no pensis en la teva empresa. El més important de tot és que pensis en els teus clients. Com afectarà la intel·ligència artificial als teus clients, com augmentarà les seves capacitats i opcions, com els hi farà veure les coses d'una altra manera, quin tipus ells també, quin tipus de capacitat tindran de predir i de prescriure. Per tant, l'element client és un element central. I aquí, doncs, home, hi ha una cosa que no vull que ens oblidem. Les empreses consistents són les que evolucionen amb els seus clients i els clients començaran a fer servir la intel·ligència artificial amb programes que no portaran el nom d'intel·ligència artificial, igual que el WhatsApp no porta el nom d'internet. Aleshores, aquest element serà un element clau. Tercer, home, entendre a partir de com pot decidir tot això en els teus clients què et podria portar a la teva empresa.
Si pot ser en paraules planes, millor. Com pot ajudar a automatitzar determinats processos? Com pot ajudar a augmentar l'experiència del teu client en algun aspecte, o millor perquè, diguem-ne, li servim molt més de pressa? Com pot generar eficiències de tot tipus, amb la gestió d'estocs, per exemple, que és una cosa enormement important per moltes empreses? Com saber on val la pena de col·locar els meus recursos, on t'hauré de fer determinades, diguem-ne, campanyes de publicitat, a quin target em puc dirigir excessivament, i simplement ajudar-me, igual que ara en Pep parlava de que no es podrà fer ciència, diguem-ne, sense determinades eines, jo crec que no es podrà fer innovació sense determinades eines. Ep! Sense oblidar una cosa. La innovació no és la tecnologia. La innovació està a la mirada i bàsicament respon a la pregunta què necessita el teu client que no et sàpiga expressar. Ara, darrere la mirada, moltes vegades hi haurà tecnologies molt potents i unes d'elles, sobretot per la seva capacitat de simulació, pot ser la intel·ligència artificial. Per tant, primer pas, saber una mica de què va, segon, clients. Tres, veure com a tu et pot agafar. Quatre, abans el Genís ho deia, tot això de la intel·ligència artificial, ja sé que hi ha casos que es pot fer sense dades, etc., però en la majoria de casos, no diem cap mentida si diem que la benzina de la intel·ligència artificial són les dades. I quan, comencem a mirar les dades de les nostres empreses, aleshores tot plegat aquí es complica una mica. Hem de pensar no només en les dades que hi ha a fora i a l'open data, no? Has de pensar com tu ets capaç de dissenyar un negoci que et permeti legalment, èticament, obtenir dades per poder precisament augmentar les teves capacitats competitives. Cinquè pas, si tot això, diguem-ne, veus doncs que efectivament els clients poden necessitar, que tu saps la solució, que tens les dades, per tant, ojo, hi ha unes quantes coses a fer, eh? Aleshores, pas 5, focalitzar-te en quina és la solució d'intel·ligència artificial que tu creus que necessites per fer-ho. I aquí és obvi que moltes vegades necessitaràs suport de gent, diguem-ne, d'empreses especialitzades com el Ramon Trias, com la Regina, com altres moltes que hi ha a Catalunya. Però hi ha un aspecte important aquí, que és, de vegades, la intel·ligència artificial és molt necessària, però de vegades no cal. De vegades no cal. Per segons quines coses, hi ha una mica la sensació, una expressió que vaig aprendre del Ramon Trias, una mica l'expressió és que moltes vegades amb això de la intel·ligència artificial hi ha gent que mata mosques a canonades per demostrar que té canons. Potser no cal, segons quines coses. Si no cal, no cal. L'important no és si estàs fent intel·ligència artificial o estàs fent una estadística convencional. L'important és la capacitat que tu tens de crear valor per als teus clients. Però suposant que has trobat aquesta eina d'intel·ligència artificial, el que cal, pas 6, diguem-ne, és, evidentment, desplegar aquesta solució. Pas 7, entrenar-la, va millorant extraordinàriament. Pas 8, ojo, no tot és tecnologia. L'element clau de la suma d'intel·ligències és com tu fas la gestió del canvi, que bàsicament el canvi són les persones en transició, som nosaltres en transició, no les màquines. No, no, les màquines no fan gestió del canvi, la fem les persones. I aquí és on cal encaixar processos, cal encaixar cultura, no? I cal encaixar noves sincronies que aquestes màquines permeten. I després, el punt 9, per mi és molt important, és veure si l'aplicació aquesta té sentit o no té sentit. Ha de ser com qualsevol projecte, diguem-ne, has de mirar, diguem-ne, el cost-benefici, has de veure, diguem-ne, de quina forma això et permet desplegar-ho, si et genera barreres o no respecte a la competència. Jo crec, sincerament, que en els propers anys la intel·ligència artificial tindrà un alt impacte, molt alt impacte en les empreses. Però qui arribarà, diguem-ne, com ha arribat moltes d'aquestes solucions, d'una forma bastant estandarditzada. L'estandardització, diguem-ne, afavoreix molt la democratització i afavoreix el preu, i crec, diguem-ne, que la suma d'intel·ligències tindrà un aspecte important. Moltes empreses es plantejaran, diguem-ne, si han de substituir algunes persones o no per màquines, intel·ligents, la fusió de la intel·ligència artificial, la robòtica, poca broma. Jo aquí no soc tan pessimista com altra gent, De fet, diguem-ne, si miro aquell estudi primer que va sortir d'Oxford, que deia, diguem-ne, que aquí la majoria de gent perdríem la feina, home, ja l'hauríem perdut, i de moment, mira, tots plegats anem, més o menys, diguem-ne, intentem sobreviure. I si tenim problemes, no és, diguem-ne, només per la intel·ligència artificial. El tema, diguem-ne, per mi serà important, és com cada empresa, i aquí, escolta, molts consells d'administració, alguns que tinc oportunitat d'anar, és un debat viu, com cada empresa farem aquesta suma d'intel·ligències. Tenim un cert deure ètic. La societat necessitem que s'equilibri.
I la societat s'equilibra en base a empreses que paguen sous dignes i que tenen, diguem, un comportament social respectable. Nosaltres necessitem, diguem-ne, una equació persones-màquines, que no ens equivoquem. Nosaltres necessitem una equació persones-màquines decantada a favor de les persones, clarament. I acabo. En aquesta lògica, per mi, és molt important, diguem-ne, que quan parlem d'intel·ligència artificial, no només enfatitzem les capacitats de la intel·ligència artificial. Home, per què no enfatitzem també les capacitats de les persones? Escolteu, les persones portem més o menys 10.000 anys dissenyant-nos. Alguns és veritat que se'ls nota més i altres és veritat que se'ls nota menys. Però Déu-n'hi-do, abans Joan Manuel del Pozo explicava moltes de les coses que podem fer només les persones. Jo crec sincerament que el nou renaixement no és un transhumanisme. Amb l'humanisme en tenim prou, però l'hem de portar a la pràctica. Gràcies.